Aquests dies us he parlat del compromís amb el treball, amb la jovenesa, amb la gent grana, també amb l'esport, amb les empreses. I avui us volia parlar també de la política. Hem les eleccions i totes aquestes causes que hem de des de la política les hem de amb valors, les hem de amb aquells valors que emparen la transparència i amb aquells valors que han de la política i una activitat noble i justa. Perquè sí, la política ha d'estar justa, i ha d'estar justa tant tutti. Els polítics han de tractar a tota la gent per igual. Això vol dir que en la política no hi poden caber ni els favoritismes, ni els amiguismes, ni la utilització de la política per afavorir aquells que són d'un partit o que són més a prop de circumstàncies que siguin. Us vull parlar també d'aquella transparència que han d'haver les nostres institucions, que han d'estar com una caixa de veure que tothom pogués veure el que hi ha a la gens. Us vull parlar també del bisogn que la gent participe directament en les decisions que prenen els polítics. Avui vull que sigui el meu compromís, el de la transparència, el d'una política que sigui justa, el d'unes institucions que ens tracten a tot i per igual.